Molt bé, on traguem? Nosaltres, precisament ara que tenim les eleccions, entenem que és un bon moment perquè tots els candidats en els diferents municipis presentin en el seu programa i per escrit i es comprometin a un model. Què esperen de la Conca, què esperen pel seu municipi, quin model esperen de comarca. De totes maneres, també és veritat que el Departament de Política Territorial i Obres Públiques aquesta setmana ha mogut fitxa, ha fet una maniobra que nosaltres entenem com una cortina de fum. El que ha fet és dir que es presentarà de nou un nou pla. El que passa que no és un nou pla des de zero i programat, definit, escoltat, consensuat des del territori, sinó que és un pla que ens diuen que incorporarà totes les al·legacions que han presentat els ajuntaments. No teniu excusa del temps, fa bon temps. Aquestes al·legacions que ha presentat no teniu excusa de la gana, que ho has forçat tot. Des del territori, sinó que han sigut els ajuntaments. I no teniu excusa del paisatge, que és prou maco com per veure'l. Vinga! La prova en tenim avui i les més de 2.000 firmes que tenim de gent que està demanant la retirada d'aquest pla director i la redacció d'un pla com cal, aquest disbarat que s'està programant. Quan nosaltres ens diuen nosaltres estem contra el pla director, no, nosaltres estem en contra d'aquest pla director, perquè és bo que hi hagi un pla director perquè això vol dir que planifica i que defineix on es construeix i on no es construeix i què cal preservar. Per tant, el que entenem és que no s'ha de posar un sostre tan alt, que el que s'ha de fer és una previsió de creixement, que s'ha de preveure quins serveis faran falta, d'on traurem l'aigua. Tot això és que en aquests moments ni tan sols ho diu el pla, o sigui, d'on sortirà l'aigua. Perquè a més els informes estan dient que és que no n'hi ha prou, aleshores no entenem que es proposi un creixement i que no es digui d'on es traurà l'aigua, que sabem que és una problemàtica important. Fem les coses, sisplau, ben fetes, fem creixements sostenibles que els municipis puguin donar serveis reals als ciutadans. Per mi aquest tall d'avui per mi és lamentable. Això no és una bona notícia que hagin de tallar autovies perquè se'ns escolti. Aleshores, un cop hagin llegit el manifest, ens replegarem, tornarem a pujar pel mateix lloc on entrem, tornem a concentrar aquí dintre. D'acord, doncs? Vinga, endavant. Cartes del Barça no hagi. Potser sí que necessitem créixer i s'han de fer més habitatges i més indústria, però volem fer-ho d'una manera natural, ordenada, respectant els pobles i les ciutats que formen la Conca d'Òdena. Altres comarques han patit allò que el govern ens vol portar aquí. Si poguessin, ara no ho farien, però han fet tard. La plaga de la urbanització no té marxa enrere. Ens resistim a morir d'aquest mal comú. Volem que es retiri l'actual projecte de pla director i que s'iniciï immediatament la redacció d'un nou pla que compti amb l'opinió de la gent del territori, que mantingui uns nivells de creixement demogràfic moderats i socialment assumibles, que mantingui la fesomia urbanística i la compactació constructiva de les 11 poblacions afectades, que respecti el món rural i el paisatge, que aposti per la innovació i el coneixement com a motor de l'economia comarcal i tingui en compte els recursos hídrics i energètics i les necessitats de mobilitat que el facin mediambientalment sostenible. Que el nostre malestar s'escolti a Barcelona, sí, però també aquí a l'Anoia. Hi ha massa alcaldes que semblen enlluernats per somnis de grandesa a costa d'aquestes terres. Compartim amb moltes entitats i plataformes de l'Anoia que avui ens acompanyen una inquietud per conservar el nostre patrimoni més valuós. Rebutgem que la comarca de l'Anoia es converteixi en un pati de darrere de la gran metròpoli barcelonina, perquè es pretén implantar a costa del territori un model insostenible, basat en la societat industrial del passat,
consumint recursos que no tenim, que ens portarà pa per avui i gana per demà. No volem créixer així. Pel 2026 tenim i ens mereixem altres plans. Volem un pla director que ens respecti. Autovia A2, això és històric, 11 de març del 2007. El motiu de la caminada és fer una volteta de la zona que quedaria afectada segons el pla original, el pla director original. Bàsicament és perquè veieu a l'abast d'aquest pla director.